En el mercado de Xàtiva, que se celebra cada martes y viernes en las calles de la ciudad, ya se pueden vender alimentos después de que el ayuntamiento impulsara una ordenanza municipal que lo permite y que ha sido aprobada en el último pleno. La nova ordenança municipal reguladora de venda no sedentària de Xàtiva, impulsada per l'àrea que dirigeix el primer tinent d'alcalde, Miquel Lorente, ha estat aprovada definitivament pel plenari municipal. La principal novetat és que l'ordenança recupera la possibilitat de vendre productes d'alimentació al carrer, sempre que es complisquen la normativa tècnic-sanitària i de seguretat i es respecte la propietat industrial o propietat intel·lectual, tal com reflecteix l'article 23 d'esta normativa. A mi em pareix de meravella. I sobretot la gent està tenint molt, molt bona acceptació perquè ja fa molt de temps que no n'hi ha en este mercat res de menjar i al deixar-lo entrar pues la gent ho agarra amb molta alegria. L'ordenança prohibix expressament la venda de productes farmacèutics, ortopèdics i d'animals vius. Les condicions de venda dels aliments està regulada per un dels articles del text normatiu. En este text es fa una classificació dels productes alimentaris que poden ser objecte de venda ambulant al mercat de Xàtiva, que inclou fruita i verdura, xurreria, pesca salada, olives, fruits secs, llaminadures, espècies, herbes, mel, pastisseria, embotits, formatges o fins i tot pollastres a l'ast i altres productes no inclosos en els grups anteriors. De menjar estan entrant cada dia més, no? Però de moment n'hi ha verdoleries, crec que, verdoleries o fruteries, crec que n'hi ha tres, d'olives són dos, de fruits secs també estic jo i de golosines i de llepolies, i també n'hi ha una altra que és de xarcuteria. Ve una xarcutera el dijous, el divendres i una altra xarcutera diferent el dimarts. Cal recordar que la venda a l'exterior d'este tipus de productes va estar prohibida durant dècades per l'Ajuntament, concretament des que es va obrir el mercat municipal en l'edifici de l'antiga pescateria. I és positiu, la gent està contenta i conforme vaig a corrent-se la veu, sí que a lo millor si per part de l'Ajuntament feren algo de propaganda anunciant, m'imagino que hauran fet algo, però també encara la gent estaria més satisfeta i més contenta perquè n'hi ha molta gent que no ho sap. Ara s'espera que la presència d'aquestes referències augmente l'atractiu del mercat tradicional. De fet, en la baremació de mèrits per optar a una plaça de venda no sedentària, altra de les novetats de la normativa, figura que puntuarà de manera especial que el producte a la venda reunisca els requisits de proximitat en el seu origen, així com la seva condició d'ecològic i artesanal. Bo, mira, si mateix en esta paraeta n'hi ha coses molt bones, xorissos que escolta, bones totes, bo. L'emplaçament de les parades d'alimentació, que ja estan eixint al mercat, se situa en el tram que va des del carrer Noguera fins a l'altura de la farmàcia de la plaça. Per tal de fer lloc a estos nous venedors, les parades que ocupaven este espai han hagut de ser reubicades a la plaça de la Bassa. Ara, compra-li que ho té molt bo.